I el convidat de la setmana és Pilar Rahola. No només existeix la catalanofòbia, sinó que ha fet molt sovint guanyar vots a determinats partits. Me parece un grave error. Jo recordaré sempre un líder d'Izquierda Unida fa molts anys, quan jo era diputada, va fer unes declaracions anticatalanes molt bèsties i li vaig dir, home, tu també, i em va dir, és que és tot de votos, no? No lo sé. Hi ha un discurs respecte al tema català en global que té tints racistes. Gràcies, guapa. Que si en lloc de ser catalans fóssim d'algun color de pell o etcètera, potser teníem codi penal. La independencia la tendrían que proclamar en la cárcel. El metge em va, per prescripció mèdica, i ho tinc escrit i tot, em va dir que no podia veure les tertúlies de 13TV. Pilar Rahola, una chica mediocre hasta la exasperación. Havia de resar molts rosaris, havia de posar-me de genolls i m'havia de posar uns silicis per poder escoltar la 13TV. Amén. Ni pel metge ni per la meva salut i la meva cama no els veig. Mentida! Però, òbviament, en aquest món viral que vivim, tot t'arriba. O no. I de tant en tant em xiulen les orelles i em donen cop de punx al fetge. Las pescaderas del Raval tienen mucho más estilo que tú y manejan la lengua con retórica más refinada que la tuya. Joaquín Leguina és un personatge que em va dir puta. No sé si esto de Juntos por el Sí, eso la ha llamado hija de puta. Ah, creí que era la Rahola, ya era alguien que le llamara por su nombre. Aquest és un carinyo que m'han enviat més d'una vegada, perquè la condició de dona en aquest sentit, diguem-ne, es veu que dona moltes idees. M'ha dit puta. Si el tingués davant, no sé, el convidaria a una copa, potser li aniria bé. Lo que quiera, pero que se calle. Una de les idees centrals de tot aquest discurs contra Catalunya és considerar que el poble de Catalunya és una colla de xai, que no tenen pensament, que no tenen capacitat crítica, que no saben el que fan i que són adoctrinats per uns quants que toquem el bombo i el plateret. Vinga, ara salteu, i més salten. Ara us manifesteu, i ara es manifesten, ara arriba la senyera. És un menyspreu tan brutal a una població, a una societat madura, europea, moderna, avançada, amb idees, amb criteris. La societat catalana és una societat plural, heterodoxa, combativa i dialècticament molt diferent entre ella. Prou ja! Per tant, estem parlant d'una societat molt avançada des de la perspectiva de les idees. Es una cosa verdaderamente asombrosa. Artur Mas, màrtir o heroi? Depèn. Coneixent la bèstia, que és una bèstia, diguem-ne, molt potent políticament, jo crec que veurem un Mas deslliurat de moltes coses, amb la llengua molt llenguaruda, diguem-ne, moltes ganes de parlar i de fer. Però en política no ho saps mai. Es un escenario de incertidumbre. Ni màrtir ni heroi, però sí un polític d'enorme importància. Tu saps que t'estimo. Enamorada de l'Artur Mas, això és una pregunta misògina. Com es nota que sou mascles? Això només se li fa a una dona? El clàssic del masclisme. I només se li fa a un país cutre. Són cutres. Els països seriosos no li pregunten a la gent que fa anàlisi política si estan enamorats. El que fan és analitzar si el que dius està bé o malament, criticar-ho o no criticar-ho. Jo parlo molt bé de molts polítics. Quina casualitat. Si hagués d'enamorar-me de tots tindria molta feina. I en Mas el considero un tipus important, però quan no m'ha agradat l'he criticat. A veure, a vegades aquestes coses són així de salvatges. Però aquesta és una pregunta que només la pot fer o algú que menysprea profundament les dones, o algú que té una idea molt cutre del que és l'anàlisi política, o un programa que vol fer brometa a costa dels altres. Espero que no sigueu vosaltres. No creo, de ninguna manera. La musa del procés. Això ho va dir el Cuní? A mi també em dol. No, jo només soc musa a casa meva i a vegades no em foten ni cas. En una Catalunya independent, a què aspiro? A ser feliç, a relaxar-me, a no parlar mai més de Catalunya. Si us plau. Perquè ja estarà resolta, no? Aspiro a no ser independentista perquè ja serem independents. És fantàstic.